Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que us ensenyaré com preparar llengües de gat, unes galetes fines i cruixents d'origen atribuït generalment als egipcis. Aquesta recepta és la facilitada per la meva professora de primer curs de l'Institut Bisbe Sivilla de Calella. Els ingredients que farem servir són 65 grams de farina, 50 grams de sucre llustre, també conegut com a sucre glaç, 50 grams de mantega, un ou, 2,5 grams d'essència de vainilla, és a dir, mitja culleradeta. Vegem ara l'elaboració. Encenem el forn amb calor a dalt i a baix a 180 graus centígrads perquè vagi preescalfant. En un bol posem la mantega a temperatura ambient i el sucre llustre. Ho barregem amb una llengua o amb una cullera. Ha de quedar una mescla homogènia, d'aspecte cremós. Aleshores, afegim l'ou i barregem amb un remenador. Afegim la farina i l'essència de vainilla. Remenem bé fins que tot estigui ben incorporat i tingui aquesta textura. Fiquem la barreja en una màniga pastissera amb boquilla rodona o sense boquilla. Si la fem servir, la introduirem a la màniga abans que la massa. Després, doblegarem una mica la part superior de la màniga i ens la col·locarem a la mà, entre el polze i l'índex. Amb una llengua, agafem una part de la pasta i la introduïm a la màniga. Al treure-la, la recolzem sobre el polze, ja que al fregar-la així la massa queda dins, l'escurem bé. Si no teniu massa pràctica, podeu ajudar-vos d'un got gran, escurant la llengua en les vores del recipient en comptes del vostre polze. Tallem la punta de la màniga. No l'empleneu del tot i retorceu la part sobrant de dalt. Pressioneu lleugerament des de dalt per treure l'aire. Perquè el paper vegetal quedi ben pla i fixat a la safata de forn, podem posar unes gotetes de massa a les cantonades. Escodillem les llengües de gat, formant barretes d'uns 6 cm de llarg i deixant espai entre elles, ja que s'aplanaran en el forn. La màniga es recolza sobre la mà no dominant, que ens farà de guia, i s'apreta de dalt cap a baix amb la dominant. Amb les quantitats d'ingredients que he donat, surten unes 18 unitats, com per una safata. Les enfornem durant uns 15 minuts, potser menys, depenent del forn i de la mida de les llengües. Estigueu pendents. Un cop hagin daurat, deixeu-les refredar una estona. Després, si voleu, podeu mullar-ne la meitat d'en xocolata negra. Jo l'he fos al bany Maria, però ho podeu fer al microones. I perquè quedi més fluida, es pot afegir mantega de cacau en pols, però, si no en teniu, podeu fer servir oli de gira-sol com jo. Deixeu-les refredar sobre paper de forn i quan la xocolata sigui freda, ja les podeu servir. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig! A més de prendre-les amb un cafè, podeu servir-les amb un bon arròs amb llet ben cremós. És molt fàcil de fer i requereix pocs ingredients. Bon profit i a reveure!